Sóc el ratolí màgic. No menjo formatge. Menjo postes de sol i els cims dels arbres. No vaig vestit de pell. Vaig vestit amb xemeneies de vaixells perduts i amb el temps que fa sota les fulles seques. Sóc el ratolí màgic. Els gats no em fan por, ni els mussols del bosc. Faig el que em sembla, sempre. No menjo rosegons. Sóc el ratolí màgic. Menjo ocellets i noies que tenen gust de polc.